Molt bon dia a tots i a totes. És un plaer, de veritat, veure aquesta sala. És un goig veure aquí la sala tan plena de professionals hipermotivats per la salut mental. Mireu, aquest és el grup tècnic de salut mental a l'atenció primària, en una de les reunions que fem periòdicament cada 2 o 3 mesos. Com que també les noves tecnologies entren a formar part de la nostra tasca, ens connectem en videoconferència amb persones que estan, per exemple, a Girona i a Terres d'Ebre. Des d'on venim nosaltres, aquest grup tècnic de salut mental? Doncs, d'acord amb el Pla Director de Salut Mental i Addiccions, es va constituir el 2007, és a dir, fa 10 anys, aquest grup tècnic per facilitar una cosa que era el Pla de Suport de la Salut Mental a l'Atenció Primària. I què es volia amb aquest Pla de Suport de l'Atenció Mental a la Salut Primària? Doncs, principalment era que els professionals agafessin més habilitats per prevenir i detectar de manera precoç els problemes de salut mental a la consulta i després també millorar aquest abordatge i permetre una accessibilitat millor per tant els professionals d'especialistes dels centres de salut mental es desplacen als... Però ara jo crec que ja no hi ha un pla de suport de salut mental de l'atenció primària, jo crec que s'ha canviat la cosa i ara hi ha un pla de suport de l'atenció primària a la salut mental, perquè ja n'hem après molt. I hem après molt. Encara necessitem, evidentment, dels especialistes hi ha d'haver aquesta relació de col·laboració. Qui som aquest grup tècnic? Doncs bé, som un equip multidisciplinar de referents de salut mental de tots els SAPs de Catalunya. Som una comunitat de 34 professionals en aquest moment, motivats i proactius amb la salut mental. I un dels nostres objectius, en tenim molts, però un, sobretot, és desenvolupar estratègies per enfortir les bases, és a dir, tots els professionals que estem treballant a la primària, en la modernització i abordatge de la salut mental. Estem adscrits a la Direcció de Cures de l'Institut Català de la Salut. Primer, per poder dir cap a on anem, quines són les nostres estratègies, jo vull que us fixeu en la primera necessitat de la població, que és que un 16% de la població major de 15 anys té problemes d'ansietat i depressió, segons l'enquesta de Salut de Catalunya del 2015. I l'últim punt és que en les malalties cròniques degeneratives el pacient passa per etapes principalment d'estrès, ansietat i depressió. I són 2 perfils que trobem habitualment a l'atenció primària. Només fixeu-vos sobretot en la gràfica de l'esquerra, les de la dreta també, però des del 2012 al 2014 s'han incrementat el nombre de pacients atesos i visites a l'atenció primària de salut a motiu de consulta de salut mental. I després un tema important també, a la gràfica de baix, veiem que la prevalença de trastorns mentals greus en el CESMIG, en els centres de salut mental infanto-juvenil, també s'ha incrementat des del 2009 fins al 2014. En vistes de tot això, que és el que nosaltres a grans trets ens proposem i fem. Col·laborem amb assessoraments, etcètera, amb diferents programes de salut mental del Departament de Salut, de l'ICS a tots els territoris i d'altres proveïdors. Organitzem jornades d'intercanvi d'experiències, com la d'avui. És la tercera jornada per fer visible tot el que es fa als centres d'atenció primària, que fem moltes coses. Que fem moltes coses i busquem aquestes alternatives, aquests espais alternatius a la medicalització innecessària, perquè hi ha vegades que és imprescindible. Participem en l'elaboració i manteniment de les rutes assistencials de depressió en el programa del pacient crònic. Hem constituït el grup de salut mental a l'atenció primària de l'ICS a la plataforma eCatalunya, que després explicarà la meva companya, l'Ester, hem desenvolupat plans de formació continuada i recerca en salut mental i després hi ha un producte estrella, i m'agrada de dir-lo, i és que hem consolidat les intervencions grupals psicoeducatives a tot el territori. Però ara ja no només les psicoeducatives, hi ha altres formats que presentarem durant la jornada d'avui. Al principi, el 2006, com vam començar els grups de psicoeducació, fins al 2011, veiem que el territori, que l'àmbit de Barcelona era qui primer va desenvolupar totes aquestes intervencions. Però veiem el 2012 i el 2015 que hi va haver una gran empenta per part d'altres territoris en desenvolupar aquestes activitats. Veiem Catalunya Central, seguida de Metropolitana Nord, també de Barcelona. El que passa que, evidentment, la població no és la mateixa si tenim en compte l'Alt Pirineu-Aran, que no pas la Catalunya Central, on també s'ha desenvolupat molta d'aquesta activitat. Us presento ràpidament els grups que en aquests moments s'estan duent a terme a tots els centres d'atenció primària, grups psicoeducatius basats en mindfulness, grups de pacient espera en ansietat i depressió, grups d'estrès, ansietat i sobrecàrrega, grups psicoterapèutics, grups de relaxació, grups per persones amb fibromiàlgia, grups psicoeducatius per adolescents. Aquestes columnes són petitetes i les hem de corregir. I per això estem també avui aquí. I els grups psicoeducatius per adults que es mantenen i es consoliden en el territori. Ens hem fixat 6 estratègies de futur al grup tècnic de salut mental de l'ICS. La primera és millorar l'atenció de la salut mental de la persona amb una orientació comunitària. Hem de sortir de les consultes. Una atenció, més atenció a les famílies, ja ho estem fent a molts llocs. Intervencions grupals psicoeducatives en adolescents les volem vincular al programa Salut i Escola i això és una proposta que farem en aquests propers anys. Desenvolupar plans de formació continuada, identifiquem les necessitats formatives en cada territori i en aquests moments estem preparant un curs de formació de formadors en conducció de grups psicoeducatius per tal que les persones expertes en aquesta activitat puguin després organitzar d'altres cursos en el seu territori. La implicació dels professionals, segons el Pla de Salut 2016-2020, reconeix que s'han d'establir sistemes de reconeixement professional, impulsant els òrgans de participació. Hem de veure la manera de com tenir cura dels qui tenen cura. Hi ha un tema que és cabdal. S'han d'empoderar els professionals referents de salut mental, que són els que lideren tots aquests projectes, els professionals referents del SAP i dels equips d'atenció primària i estem treballant en redefinir les funcions i donar-los valor. El nostre compromís amb la salut mental dels ciutadans. L'atenció primària de l'ICS des de fa pocs dies ha rebut ens han demanat de formar part del projecte obertament. Compromesos amb els malalts que pateixen trastorns mentals. Obertament lluita contra l'estigma. I nosaltres estarem en aquesta fundació, també. Assolirem resultats amb evidència científica. Estarem molts dels professionals del grup i d'altres dels centres d'atenció primària, col·laborarem en el projecte d'avaluar l'efectivitat de la intervenció grupal psicoeducativa per millorar la taxa de remissió de resposta de la depressió en pacients amb malaltia crònica física. És aquella primera necessitat de la població que dèiem dels malalts amb problemes crònics. És una beca FIS que han donat aquí amb professionals de l'àmbit de Barcelona. I finalment, reduir aquesta medicalització innecessària, però és clar, hi ha d'haver l'alternativa, hi ha d'haver una inclusió en la cartera de serveis d'altres tractaments psicoeducatius i psicoterapèutics, i com deia la doctora Molina, revisaran des del Departament de Salut aquesta cartera de serveis perquè hi sigui i es contempli. Adequar les agendes als nous models d'atenció a la salut mental, això és bàsic. Promoure aquesta... Això del final jo ho va dir, ho vaig extreure del doctor Ribé de la Fundació Vidal i Barraquer, que deia que s'han de promoure espais per poder pensar en les actuacions sanitàries quotidianes. És a dir, el que hem de fer és buscar espais, s'està fent a molts llocs, per tal de poder compartir aquelles vivències, aquelles emocions que es desprenen de la relació terapèutica. Això ens farà canviar aquesta actitud i poder suportar i contenir en silenci aquells plors d'aquella senyora que abans ens deia la Maria José. Res més i moltes gràcies.